Bon vespre i benvinguts tots a la inauguració d'aquest 19a edició del Flaix de Festa Major 2010. Com ja és tradició, aquest acte ens obre les portes de la nostra Festa Major i què millor manera que admirar aquesta exposició fent un viatge a través de la mirada personal de cada autor, on a cada fotografia ens mostra una part de la realitat mitjançant la llum, l'espai i el temps. Dir-vos que enguany l'exposició restarà oberta des d'avui fins al proper 12 de setembre i per qüestions d'unes obres de condicionament al Centre Cultural seria una setmana menys de lo habitual, però que en canvi l'entrega de premis es continuarà fent el dia 19 a les 12 del migdia i el lloc serà la Sala Gran del Centre Cultural. Només vull agrair i felicitar el Flaix Gelida per la seva bona feina i pel prestigi d'aquest premi que porta el nom de Gelida per tot el país i esperonar-los a continuar aquesta magnífica tasca. I ara us deixo amb el Toni Torner, no sense abans desitjar-vos una molt bona Festa Major a tots. Feliç Festa Major. Jo només us vull dir un parell de coses de l'exposició, que hi ha una participació de 300 fotografies de 77 autors diferents. I d'aquestes 300, 108 són del tema Gelida, la resta és del tema lliure. El tema Gelida que hem escollit aquest any, que és els barris històrics, és a dir, les cases noves, Sant Salvador de la Calçada, la Valenciana, el Puig, etc. Observareu que la majoria són del Puig. Suposo que és més fotogènic que les altres. I una altra cosa remarcable, per si no us n'adoneu al mirar-ho, és que dels 6 primers premis, 3 són de dones. La qual cosa no havia passat mai i a més vol dir que, en fi, que la dona s'està ficant mica en mica dintre del món aquest de la fotografia nostra, i això ens agrada a tots, no? I res més, que disfruteu de l'exposició i de la Festa Major.